Bé, avui, com heu vist el títol, venia a comentar-vos un poc el tema dels mòbils, sobretot de l'iPhone, de com en un primer moment, que és el que veig prou en les sessions d'orientació, que els xiquets, quasi adolescents, perquè encara estan en 5è, 6è de primària, comencen a demanar els mòbils. Ahí comença el bombardeig. És pare, mare, vull que el mòbil, pare, mare, vull que el mòbil. Perquè ho tenen, tots els meus amics ja tenen mòbil, jo no, i tal vegada els pares més resistents diuen no, ara quan arribes a primer de l'ESO, aleshores et comprarem el telèfon. Però sí hi ha un matís. Ells no diuen pare, mare, vull que el mòbil, ells diuen pare, mare, vull l'iPhone. Perquè ara ja no es val un smartphone Android o un smartphone d'una altra de marques secundàries. Els val solament l'iPhone. Per què? Perquè tots els seus amics tenen un iPhone. Els pares moltes vegades aconsegueixen aplacar aquesta necessitat de l'iPhone fins primer de l'ESO. Però què passa quan arriba ja primer de l'ESO? Que comença el bombardeig massiu. Comença el bombardeig massiu, pare, mare, vull que l'iPhone, tots els amics en tenen, després es continua, es fa, si aproves totes les assignatures al primer trimestre, els pares et comprarem l'iPhone. Després es produeix un debat entre els pares, que normalment la majoria de vegades tenen un mòbil normalet, d'aixòs de 100, 150 euros, marques o és que regalen inclús en la companyia o a quotes molt baixes, i de sobte tenen aquest acord, no? Dir, què fem? Li comprem l'iPhone? Doncs anem a veure si demanem un préstec i comprem aquest iPhone, perquè evidentment no es val un iPhone d'altres versions, té de ser l'últim model. Arriba el xiquet, n'hi havia un compromís, que era que aprovara totes les assignatures, i no les aprova totes. Total, que l'iPhone cau igual, encara que hi havia un compromís, cau igual l'iPhone i el xiquet, ja té l'iPhone. Així tenim que comentar diversos aspectes del tema de l'iPhone. A veure, realment sí que ens trobem en una circumstància que quan s'apropen els adolescents, s'apropen primer, segon de l'ESO, si no tenen un smartphone en el que puguen estar connectats a través de xarxes socials, sí que poden trobar-se amb cert aïllament, perquè el grup de classe ja té un grup de WhatsApp on ahí es passen el deure, es passen diferents tasques, es formen grups, i l'estar aïllat d'esta tecnologia sí que els provoca un aïllament social i certs problemes. També el tema de les xarxes socials, a més de WhatsApp, com pot ser sobretot Instagram i TikTok, a més de Twitch i els vídeos que consumeixen. No estar ahí els provoca no estar al dia amb la resta de companys, perquè poden estar amb els companys, poden estar parlant d'algunes temàtiques i ells quedar-se un poc exclosos, no? Perquè no saben de què estan parlant. Aleshores sí que s'ha establert com una mena de llei no escrita que quan arriben a la secundària tenen el mòbil per el tema d'estar més connectats amb els amics. Implica que això siga bo necessàriament? Té aspectes positius i negatius. Sempre el que recomana és controlar un poc l'ús del mòbil. L'ús del mòbil, n'hi ha diferents... Tots els mòbils tenen un sistema per a tindre el control de saber quantes hores diàries s'han fet de consum del mòbil. Si tinc jo el meu iPhone... Doncs sempre... Ara, per exemple, vaig a mostrar-ho en el meu, i normalment en el que és la configuració del sistema tenim icones com és la salut digital o l'ús. Ara deixaré per així diferents pantalles en les opcions de les diferents mòbils, tant en Android com en iPhone, per a que vegeu com accedir. I, per exemple, així està el meu, on figura l'ús d'avui, 1 hora, a veure si es centra, 1 hora i 26 minuts, i a més podeu entrar dins de l'aplicació per veure en què s'ha gastat aquest temps, les dades setmanals, teniu ahí unes gràfiques on se configura
i on vos va dient un poc en què s'ha gastat aquest temps i en què s'ha usat tot el que és el temps d'ús. Bàsicament, en els joves el més utilitzat és TikTok, però de sobrat, perquè a lo millor així ha arribat a vindre gent en 7 hores d'ús diari, 7 hores quan encara a lo millor eren les 8 de vesprada, sobretot en cap de setmana. Per què també tant d'ús diari d'hores? Tenim en compte que apenas consumim ja televisió, quasi exclusivament consumim mòbil, inclús els adults també, perquè jo estic segur que molts dels adults que m'esteu veient televisió tal vegada per veure un poc les notícies i poc més. Hem de recordar que al final el desig i com una autoobligació del xiquet, de l'adolescent, és demanar el mòbil i l'obligació com a pares és ficar límits a que no tinguen tot aquest descontrol. Si se fiquen unes limitacions fins que l'usuari mateixa del mòbil, l'adolescent, o si l'heu donat en primària, doncs en primària ell mateixa no va saber regular-se aquests límits, perquè si vol estar més temps ho estarà. Aleshores som nosaltres, o els pares, o l'encarregat, el tutor, el que ha de dir-li al xiquet ja has complit les 5-6 hores, s'ha acabat. Un dels consells que dono sempre és en aquests primers moments, quan se demana el mòbil, és que es dona amb una condició. Vull dir, tu vols el mòbil, val, però en el moment que els pares vulguem veure el mòbil per si hi ha algun risc en alguna conducta o hi ha algun problema, tu ens hauràs de donar el mòbil per a que nosaltres puguem revisar-ho. O si en algun moment considerem que estàs fent un abús del mòbil i estàs utilitzant-lo més hores del que havíem establert, nosaltres tenim tot el dret a retirar-te el mòbil. Amb aquestes condicions, així tens el mòbil. Si establim unes condicions inicials, evidentment després ells plantaran cara igual i sí que no voldran que donar-nos el mòbil, però serà més fàcil que si no hem establert aquesta sèrie de pautes. Perquè si no hem establert aquestes pautes inicials, després no anem a tindre aquest argument per a defendre. Dóna'm el mòbil, que vull revisar què està passant així. No, el mòbil és meu, m'estàs invadint la meva intimitat i no te'l done. I ahir ens és més difícil i anem a entrar en una discussió més acalorada. No vol dir que de l'altra forma anem a evitar la discussió, però almenys el xiquet o xiqueta, l'adolescent o l'adolescent, sí que sap que n'hi havia unes condicions inicials que va acceptar per a tindre el mòbil. Aleshores, ahir per força la seva argumentació possible del mòbil és meu i estàs invadint la meva intimitat, perquè sap que n'hi havia unes condicions inicials. I què passa també amb els adults? Els adults també tindre un iPhone és símptoma d'aquest nivell socioeconòmic alt, que és una persona que té una capacitat econòmica alta, que està ben mirat, que és una persona extrovertida, que és una persona més sensible. Això ja no ho dic jo, ho deien estudis, és de veres que s'han quedat un poc desactualitzats perquè pertanyen més al 2016, podeu trobar-los per internet, intentaré ficar-vos algun enllaç també. Aleshores, sempre la marca iPhone ha aconseguit, no vaig entrar jo ara a debatre, la marca iPhone, hi ha moltíssims estudis, moltíssims articles al voltant de com ha aconseguit consolidar la marca, però sí que té unes conseqüències, que és que tindre un iPhone, evidentment, et fica en un escalafó més alt, et fa fer sentir millor que la gent que no té iPhone, et fa creure superior i és el que hem trobat i que se trasllada també als menors. Se trasllada als menors, sobretot en el que hem dit, en l'adolescència, i evidentment ells ja no volen smartphones, volen iPhones.